Benvinguts al Som-hi que hi ha gana. Avui estem amb en Pep i estem a Can Burguès. I Pep, què ens faràs avui? Què farem? Avui, clar, som a Can Burguès, no pot ser altra manera. Hem de fer una cosa que contingui avellana. Prepararem una crema d'avellana. Perfecte. Molt bé, Pep. Per fer la crema, què necessitem? Presenta'ns aquí els ingredients, va. Sí, per fer la crema necessitem el propi que es fa servir per les cremes. Aquí tenim dues patates, un parell de pastanagues, un nap, un parell de porros i àpid. Una mica d'àpid. I aquí una poma, també. Bàsicament, per fer la crema, aquests són els ingredients i llavors hi afegim l'avellana. L'avellana, normalment li posem torrada. Hem provat crua i torrada, però ens ha agradat més amb avellana torrada. Se li nota més el sabor. Doncs tu digue'm que jo t'ajudo. Què fem? Mira, primer de tot, posarem l'oli, el posarem aquí. Ara hi posem aquest, després segons com vagin hi haurem d'afegir més, si veiem que queda una mica ressec. Això dels fogons ho tens per pràctica o no? O sigui, els fas anar o no? Mira, ara no se m'encén això. Bueno, això passa perquè estem a la tele. És aquest, poder? Sí, és aquest, és aquest. I a mi tampoc. Espera't, que a vegades... Ara, vinga, va. Més val manya. Sí. Val, que vagi fent. Sí. Jo t'ajudo a tallar. Com ho vols? A trossos? Com ho vols? Fes-me'n un, va, que jo et segueixo. Petitet, perquè llavors això hi hem de passar al tècnics. Val. Com més primet, més ràpid es cou. Sí, llavors encara farem aquí més petit, farem daus. Mentre tu vas tallant, Jordi... Sí, digue'm. Jo aquí... El porro. Poso porro, que és el primer que hi hem de posar. Val. Perquè s'ha de sofregir una mica, que agafi una mica de coloret. Sí. El porro sempre dona molta intensitat, Sí. Els sofregits és una passada, sí. L'apures molt, el porro, o què? Quan comença a ser... Més duret, Sí. Aquí a casa som bastant de l'obert, ens agrada. Sí. L'enciam mateix. Sí. Tot. Sí. Com més verd millor. Sí? Això que vas a un restaurant... Ja, de vegades et posa el més verd clar, no? Sí. I les amanides blanques a mi no m'agraden gaire. No, ja, són massa dures, poder. T'ajudo a tallar l'altre? Sí. A part, te canto una mica això. Ho posem aquí. Aviam, la poma... Sí. També... Trec la pell? Sí, s'ha de tallar. Tot així finet, no? Perquè es cogui ràpid. Val. I escolta'm, això de les avellanes, ho heu fet tota la vida? Fa poc? Explica'm una mica, com vas començar o com vau començar? Home, jo quan era petit ja n'hi havia d'avellaners a casa, i al poble n'hi havia molts. Però quina intenció teníeu en aquell moment? A veure, a les cases de pagès abans hi havia una mica de tot. Llavors la modernització ha portat l'especialització, i llavors hi ha gent que s'han especialitzat en ramaderia, amb hortalissa, i a casa, no saps per quin atzar, ens hem especialitzat en l'avellana. Però des de quin any podríem dir que esteu especialitzats en l'avellana? Sí, des dels anys 80. També teníem pomeres, llavors quan va ser hora de substituir les pomeres, jo vaig optar, que el meu pare ja s'havia mort, vaig optar pel monocultiu d'avellaner. Llavors, una cosa que la dic moltes vegades, i és molta gent d'aquest poble de la meva edat, és a dir, de quina edat? dels 60s, la primera pela la van fer anant a collir avellanes de genollons, i tant al quilo, dues peles, tres peles, i això, si ho preguntes a gent, diguem-ne, autòctons, molts la primera pela la van fer així. Hi havia cases que tenien 2 o 3 fills i llavors fins i tot aprofitaven
pel salari dels fills comprar-se una tele o alguna cosa així. Anava a collir. Sí, sí. Sí que vosaltres heu tingut sempre molta gent collint per vosaltres, diguéssim, o no? Bueno, collíem les de... Sí, clar, sempre a la collita, quan era manual, necessitàvem gent. Ara com es fa? Ara ho fem mecanitzat amb màquina i la mateixa gent que treballem a l'hivern als camps, doncs és la que ens ho fem. No necessitem mà d'obra extra. I quina atenció necessita l'avellaner? A part de que suposo aigua, evidentment, que ja veig que ho tens tot amb tubs d'aigua. Sí. Has d'esporgar bé... Com funcioneu? Sí, l'arbre necessita els cuidados com qualsevol arbre. A veure, remenem una mica o què? Sí, sí. Mira, veus? Val, això quanta estoneta anar fent el... 20-25 minuts. Val, nosaltres anem tallant. Sí. Val. Jo crec que hi poso un rajolí d'oli. Val. Perquè s'està secant una mica, això. Molt bé. L'olor hi arriba, ja. Doncs això, el podar... Sí. Diguem-ne, la vida comença quan has collit l'avellana. A l'octubre, setembre-octubre. Llavors comença un nou cicle de la planta. I l'arbre llavors perd la fulla, està en parada invernal, llavors fas les feines pròpiament d'hivern, que és la poda. No és massa complicada la poda d'avellaner. I treus els xupons, diguéssim? Sí. Perquè t'interessa la branca vella? O com... És que no ho sé, S'han de treure xupons perquè interessa la branca adulta, però aquests mateixos xupons... Els pots replantar o...? Sí, però són els que, quan la planta tingui una branca que se li assequi, perquè sempre ho fa, l'avellaner és un arbust i sempre ho fa, doncs aquest xupon és el que et fa una nova planta. De fet, hi tens un camp que són joves. Sí, bueno, tenim de totes edats i anem replantant. L'api també el tallem? No, l'api ja l'he tallat jo, ja l'hi he posat. Doncs mira, veus, Jordi, ja aquest porro vol començar a enrossir-se. Sí. Ara és el moment que hi tirem tot el que... Que poder, abans has dit 20 minuts, poder és massa estona, no? Poder o què? Una mica... També depèn del foc que li posis. Val, i ara hi hem d'anar afegint els altres ingredients. Cap dins. Val, aquestes mides que m'has dit seria per una crema de quantes persones? 4 persones. Val, surt un bon bol, eh? Sí. 4 persones i que puguin repetir. Val, o sigui, 4 dels meus. Això mateix. M'estàs dient que ets de vida, eh? Mira, ara hi hem d'afegir una mica d'aigua, no? Sí, aigua, també hi posem una mica de sal. Això de les mides de la sal també és... És molt de cadascú, oi? Sí, i com que els metges cada vegada recomanen menys sal, i nosaltres ens hem acostumat a menjar sense sal ara, i la mida del pebre també... I quin metge us ho diu, això? Poder algú proper? Bueno... Una mica de pebre... No sé si raja o no raja. Sí, ja va atacant, sí. Doncs no ens passem, que llavors no es pot fer marxa enrere. Bueno, això es pot anar modificant. Ara 1 litre d'aigua, que deu ser mig pot. Val. Mig pot, que deu ser quasi bé 3/4 de litre o què? 1 litre. El pot és de 2 litres. Ja m'he passat una mica. La recepta diu 1 litre, n'hi posem 1 litre. I aquesta recepta d'on l'has tret? La veritat no ho sé. Està per aquí a casa... I l'heu feta sempre? Sí. Qui la fa més, aquesta recepta? La fas tu, la teva dona, qui ho fa més, això? Jo només cuino quan hi ha la tele. Hem de pujar el gas o no? Sí, pugem una mica. Això. Val, ara això sí que ja ha d'estar més estoneta, no? Sí. Ara... I, aviam, explica'm, l'avellana, un cop la colliu, aquesta on te la torreu? L'avellana nosaltres la collim amb closca. Tapo, eh? Sí, millor. Es cull amb closca, òbviament, i llavors el procés de separar-la de la closca no el fem nosaltres.
Ho porteu a fer. Sí, s'ha de portar a fer. És un procés una mica complicat. Alguna vegada hem pensat si valia la pena fer-ho, però, clar, és tenir tota una maquinària que et servirà un mes o a l'any. La inversió no val la pena, no? Sí, llavors què hem de fer? Hem d'agafar l'avellana, l'hem de portar a Tarragona, que és terra d'avellaners, i llavors allà la separen de la closca. No és fàcil perquè, clar, es trenca i tot va junt. Separar la closca del gra... Com es fa? Es fa amb aire i sempre una mirada humana s'ha de fer, que és una cinta que va passant i llavors gent allà, normalment són dones, que van traient les impureses que hi pugui haver. És una feina bastant empipadora. Imagina't la jornada laboral que estàs així... Amb la tensió com hi ha tot el dia. Al final... Esquena i ulls, tela. Sí. I després es torra com es torra? Això ho torreu vosaltres? Ho torrem nosaltres aquí a casa, sí. Què teniu? Un forn especial? Un forn que és, imaginem, una bústia d'aquestes rodones de correus, més gros, i a la base s'hi fa foc, i llavors una esfera, una bola... Bueno, igual que, per exemple, vam fer un programa a la pizzeria i és mitja esfera, no? I és No. Val. És aquesta estructura de ferro, com una bustilla on tirem les cartes, i llavors a baix hi ha foc i una esfera que va voltant. Val, clar, que les has d'anar voltant, no poden estar quietes, clar. I quanta estona necessita de cocció això, de torrar? Nosaltres torrem aproximadament uns 50 quilos cada vegada, una hora. Depenent també, és foc de llenya, a vegades fas més foc, a vegades menys foc, a vegades gastes una llenya més bona o més seca, però una hora més o menys, i sempre per al punt de torrat l'has de tastar. I tu que ets especialista, notes diferència? Un torrat, per exemple, de fusta d'alzina amb una de roure, m'ho invento? No. Quan fas una carn sí que es nota el gust de la llenya. Segurament. Jo no hem arribat a aquesta sofisticació. El que sí es troba la diferència és els forns de les empreses més industrials van amb gas. El torrat es nota. Sempre té un fumadet, aquesta avellana nostra, i la que torren amb forn de llenya. I on us coneixen? Quina zona abasteu? Santa Eulàlia i poca cosa més. A veure, així... Hem de pensar que l'avellana que es ven així és una petita part. La gran part dels nostres clients són gent elaboradors, que es queden 100, 150, 200 quilos. Però que fan torrons o altres coses? Sí, exactament, o pasta d'avellana, en fi. I així la que es ven així, que l'associem al posta de músic, doncs és una petita part. Però pel Vallès es coneix tot? Sí, no ens hem estès massa. Santa Eulàlia, Lliçà, Granollers, la Garriga... Un radi petit. Sí. I llavors la difusió que fas, a vegades hi ha gent que ve d'un altre poble a buscar l'avellana, no? Però el que és avellana majorista, doncs venem aquí, a Catalunya, hem vengut a Madrid, hem vengut al País Valencià, a França també tenim un client. Fa 2 anys que portem una partida bastant important a Finlàndia, a Dinamarca també n'hem portat. I què en fan allà, de l'avellana? Són elaboradors de producte. Sí, clar, aquesta avellana és ecològica. I tot i que l'avellana ecològica i no ecològica... Ecològica vol dir que no s'hi tira cap mena de producte? Ecològic vol dir que el sistema de cultiu ecològic és amb l'absència de productes químics i, cosa molt important, com es combaten les plagues. S'intenten combatre amb la mateixa fauna, la lluita biològica. Clar, quan s'aplica un insecticida, mates la cuca i mates... Els dolents, sí. Exactament. I llavors s'intenta fomentar això, potenciar... Que sigui la mateixa natura i que sigui molt equilibrat. Sí, per exemple, les marietes són un bé de Déu perquè es mengen els pugons a base de bé. I a més ja és com un logo del que se'n diu la lluita integrada o la producció integrada, que és precisament per això, per potenciar. El nostre és ecològic, certificat. En aquest certificat se certifica que hem seguit els sistemes de cultiu que marca la normativa europea. Molt bé. I llavors, tot i que una avellana ecològica i no ecològica, tu dius, és la mateixa,
són mercats diferents, són consumidors diferents i bàsicament també hi ha un consumidor d'avellana crua que incorpora l'avellana per la proteïna. És a dir, i en aquest cas ja hi hauria el cas dels vegetarians o els vegans, que la proteïna que nosaltres o molta gent es menja amb la carn o el peix, aquí la té amb avellanes, ametlles, la fruita seca en general. Anem a veure com està això? Sí. Bueno, això ara... Que vagi fent, sí, ara li hem de posar paciència. Mira, Jordi, ja comença a fer el xup-xup, això, Aviam, fem com els cuiners que fan així. De fet, no fa falta fer-ho perquè ja arriba l'aroma. Perfecte. Ara ja podem moldre les avellanes. Aquí hi ha un... No s'han de pelar, És que hi ha un detall important. Aquestes avellanes, la pell és fibra. Aviam, doncs vinga, fibra cap dins. I el costum aquest de repelar les deus i la fibra, perquè és un procés mecànic una mica costós, doncs llencen la fibra. Llavors, aprofitem-la. Nosaltres... I dona color. Sí, exacte. Ho enfosqueix una mica. Nosaltres no ens cansem de dir que això és fibra. Per exemple, una altra utilitat és la salsa romesco, doncs que la gent moltes vegades ho vol tot ben repelat. Nosaltres li posem així, Enfosqueix una mica, però ni es troba, Per tant... Aviam. Això quants grams serien? 150. Jo crec que hi cap tot, no? Què? Sí. Aviam. Està endollat. Potser n'hi ha masses o què? Va ràpid, Sí, però no... Això és la Thermomix de l'època. Com ho veus? Sí, no, perquè si li fem més farà pasta, que treu l'oli, oi? Sí, ara en separarem una mica. Sí. Per decorar una mica. Després al final? Sí. Val. Mira, encara està una mica... Vols que li passem una mica més? Sí. Aviam. Jo crec que ja ho tenim, això. Ara, oita, jo crec que això ja ho hem de parar. Val. I posar-hi... Això, val. Ho aboquem així... Espera, no fos cas que tinguéssim un accident. Primer treus l'hèlice, no? Es deu apretar? Sí. Val. I això surt com a... Ah, mira. Val. Ho tirem? Sí. Vaig tirant, Clar, si ho triturem en excés, l'avellana comença a treure oli i s'enganxa, oi? Sí. Millor... És que ara et diré una cosa, això, sobre l'oli de l'avellana. Ah, que també en feu, oi? Sí. Vols apurar una mica? Sí, home, s'ha d'aprofitar tot, aquí. Bueno, ja ho haguéssim llepat després. També tens raó. Fora de càmera. Sí. Ara remenem, no? Important? Sí. I després hi passem l'1, 2, 3. Remena una mica. Tu li dius 1, 2, 3? El Turmix o... 1, 2, 3, em sembla que hi ha una cançó ara, la cançó de l'estiu, que diu 1, 2, 3... No la conec. Com que jo treballo amb nanos, a mi me la canten cada... Molt bé. Ara això, Jordi, veus que està encara totes les peces senceres. Sí, hem de batre, no? Sí, ho hem de triturar. I també hem de provar com està de sal, Val, quan estigui ja... El que explicava de l'oli d'avellana, quin soroll, no? Sí, aviam, explica'm. Sí, és que... El que explicava de l'oli d'avellana, la gent no sap que l'avellana porta molt d'oli. L'oliva rendeix d'un quilo d'olives pot sortir un 17% d'oli, màxim un 20%, depèn dels anys. 20 mil·lílitres. Sí, d'un quilo d'avellana amb gra... Menys, no? Pot sortir mig litre o 600 centímetres cúbics. Només aixafant, exprimint? Sí. Anda, pensava que seria menys que l'oliva. No, molt més. Un quilo d'avellanes amb gra pot sortir 600 centímetres cúbics d'oli d'avellana.
Ostres. Clar, què ocupa un volum? O sigui, un quilo d'avellanes, el volum deu ser important, no? O no? Bueno, un bol... Bueno, clar, si això són 150... Això són, mira... Sí, sí. 6 paquets com aquest serien un quilo. Ara li vaig fotent, eh? Sí. Com ho veus? Jo ho veig bé, Ara a veure com està la sal, no? Sí. Jo n'hi he posat poca per prudència. A veure, jo també et donaré el meu punt de vista. No et cremis, que has fet el foc, això. Està boníssim, però li falta sal. Oi? Sí. Rectifiquem una mica. Sí. Fem una culleradeta més. No tanta, No... Una cosa així. Sí, va. Torno a batre una miqueta més, per barrejar-ho. Que no la podrem treure, la sal, ara, No, ja veuràs com. Val, jo crec que això ja està ben barrejat. Ara, la prova, ara ja sí, definitiva. Sí, la prova del cotó. Per mi està perfecte, però clar, tu ets qui fa la crema. Jo ho trobo boníssim. Està bé. Ho servim en un plat? I doncs? Va, puc fer els honors? Oh, i tant. I aquesta crema es pot prendre tot l'any, com la recomanes? O sigui, quan? A veure, a l'estiu, de fet, diuen que per combatre la calor és millor prendre coses calentes. Al desert bé ho fan. Sí. Posem alguna... Ah, això que deies tu. Sí. Una mica un polsim, no? Sí. Que no s'hi veurà gaire perquè és el mateix color. Bueno, però queda curiós. Això que deies, sí, els països africans, aquells tés tan calents que es prenen. I bueno, a vegades a casa també allò, va, vull una sopa. Millor una crema. Ja saps que a casa vaga de tot, no? Això per fer maco, no? Sí. És per donar color, no ens ho menjarem pas. Què ho posem sencer o un trosset petit? Ja em presenta-ho. A veure, va, mira, va. Va, vinga, va. Oita, queda disseny i tot, Com es veu a càmera? Bé, això? Ara, Pep, sí que falta, que és la part que sempre faig, que si ho veus al programa, que ho he de tastar, però de veritat, no provar la sal. Ara he de fer una cullerada de veritat. A més, us he de dir una cosa que em posa una mica trist, però és que és la vida. Aquest és el tercer Som-hi que hi ha gana, vol dir la tercera edició. Han passat 3 anys. El primer any vam gravar a Can Pallars, el segon any vam gravar a la Mama i aquest tercer any hem anat voltant a restaurants i a gent que fa productes de qualitat. I aquest és el meu darrer programa i m'acomiado amb aquesta crema autòctona d'aquí a Santa Eulàlia, amb un producte autòcton de Santa Eulàlia, que això m'enorgulleix. Voldria donar les gràcies a la Mireia, que està darrere de la càmera, les gràcies a tots els espectadors i espectadores que em miren el programa i que moltes vegades al súper em trobo la gent que em diu «Escolta, Jordi, aquella salsa que vas fer, com ho has de fer?» Que em fa molta il·lusió, que jo seguiré cuinant, però seguiré cuinant a casa meva i que ho deixo aquí, ha estat un plaer i ara ve el plaer de veritat, que és aquí provar... Aviam. Terrible, vull dir, boníssim. Ho he entès. I aquí ho deixem. I som-hi que hi ha gana sempre i gent als fogons, que això és... Podríem afegir... Un rexoli d'avellana. No. Podríem afegir dient que aquesta crema contribueix a preservar el paisatge de Santa Eulàlia. I així ja ho acabem Això mateix. de lligar tot. Moltes gràcies, Pep. Vinga. Ha estat un plaer i la crema espectacular i facilíssima. Apa, que vagi molt bé. Adéu.